Així estem la resta de la família. Mira que ens han tret a favorits. Que les nostres escultures estiguen en la plaça de les Escoles Pies de Gandia no és casualitat. Mon pare, Joan de Borja, i fill de Maria Enríquez, va ser un gran humanista, construint al nostre palau una de les millors biblioteques de l'època. Però jo, Francesc de Borja, vaig decidir deixar-ho tot per la religió. Vaig manar construir un col·legi jesuïta per evangelitzar els meus veïns. Però gràcies al papa Pau III va dotar de més magnitud al projecte, convertint-lo en la primera universitat jesuítica del món el 1549. A més, jo em vaig convertir en propòsit general, màxim càrrec de l'ordre. Durant 2 segles, així van estudiar persones emblemàtiques de l'època, fins que el 1767 es van expulsar els jesuïtes d'Espanya. L'any 1806, després de dècades de decadència, va passar a mans dels escolapis, els actuals propietaris, per convertir l'edifici en un col·legi. Avui en dia encara ho és.